gràcies per donar-me l'honor que sempre tinc quan va presentar la Neus Català, cosa que sempre se'm fa molt difícil en poques paraules. M'ho definir sempre com una gran lluitadora pagesa, perquè penso que són el seu origen humil i pagès els que li han donat la força necessària per ser conseqüent amb els seus ideals de justícia i llibertat. La Neus neix l'any 1915 dins una família de camperols dels Guillemets, un poblet de la comarca del Priorat. Produeix el cop d'estat feixista del 36, s'implica decididament en la defensa de la República organitzant la GESUC, les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya. Refugiada a França, un cop començada la Segona Guerra Mundial, la Neus continuarà la lluita contra el feixisme. Malauradament, els van delatar i va ser detinguda juntament amb el seu home i 2 guerrillers més l'11 de novembre de 1943 per la Gestapo. Passats els anys i reincorporada a la vida política del Partit Comunista a França, va poder formar un nou nucli familiar amb en Félix Sánchez. Estic molt contenta perquè veig aquí exposada una de les companyes maques, una dona símbol, com altres també són símbols de fundació, de les milers de dones espanyoles, que van lluitar per la França i per alliberar el món de l'ocupació nazi. Però per dir-vos que l'esperit de lluita de les dones no aplaca un cop de bastó, no. Quan una dona es proposa una cosa, la fa. I penso que fan bé. I que és una cosa innata perquè no és que siguem superiors, ni molt menys, som iguals. Però tenim aquesta cosa de que creiem la humanitat. És que no ens cramentem les dones, no ens cramentem innocents, no fèiem la resistència innocents. Sabíem que anaven a vida i que riscàvem. Això ho sabíem tots. Si no, no hauríem pogut fer el que vam fer, si no haguéssim tingut consciència. Hauríem tingut més distraccions, més coses impròpies a la clandestinitat, perquè el treball havia de ser clandestí. De Gaulle va dir aquell gran home, perquè podia tindre les seves idees de la vella França, però va dir que les dones havien sigut l'infraestructura de la resistència. Ho va dir de Gaulle, i és veritat. Sense les dones no podien fer la resistència, era impossible. Com a les guerres, qui treballa, qui cria els fills, qui farà les fàbriques, qui farà la terra, qui farà tota l'educació, tot. Perquè havien de treballar molt les dones del temps de la meva mare, havien de treballar molt, i ho trobaven just, perquè treballaven al camp i després portaven a casa i criaven els fills. I a l'època de la meva mare això, buscant lluny. Vam adquirir molt respecte, ja en la república abans de la guerra, va canviar completament la manera de pensar amb les dones. Les dones van guanyar el vot, van guanyar inclús amb la república, va haver una gran batalla. Van guanyar el vot per la dona, el dret a ser llegides. A Catalunya va ser més fàcil perquè les dones estaven ja, sobretot les que estaven, hi havia fàbriques a Barcelona, a Catalunya, i aquelles dones de les fàbriques, els sindicats eren una d'elles. Aquells vam ser combatents per la república, vam ser combatents per alliberar la França i vam ser combatents dins els cops. Així que ens vam passar en 9 mesos vam inutilitzar 10 milions de bales al nostre comando, perquè els altres no sé què en feien tots, però nosaltres vam comptar què feien. Havien de fer 5.000 bales valentes durant el dia. Però les dones que havien fet la resistència i tot això, doncs era l'obligació d'anar a dormir, o cantar, o recitar, o fer un seguit d'actituds, tonteries. Això cada dia, amb un grup, que ens va alliberar els partisans, els guerrilles que hi havia per allí, a les 11:30, s'alliberava d'això, d'emissora. Vam sentir, jo vaig veure, estàvem en una finestra, i allà hi havia que tenien gent per davall d'aquell d'això. Aquí hi ha gent que això són partisans, jo deia partisans, no. Això són partisans, efectivament. De seguida surt un tiro, van matar el sentinel que no el deixava passar, van agafar de seguida el comandant del camp, van agafar, diu aquests els guardaderos americans,
el van portar i el van posar allà. Ja està bé, perquè havia sigut un bandit, de veritat. És que ens havíem salvat, que vam jurar que lluitaríem i hauria feixisme i feina del nostre país per salvar-lo, que lluitaríem. I encara estem així perquè podem. Ara no hem de lluitar, perquè la lluita té moltes matisos, no vol dir que has de portar sempre una arma, no. Lluitar és el que fem ara, lluitar per la llibertat, lluitar per la pau, no vol dir que has de portar una arma. Que el primer discurs que va fer el general Leclerc, com a parlar de la resistència, i els espanyols igualment. No l'ho he recordat mai. I per això, si eren els primers a entrar a París, i ho va fer. Els primers que van entrar a París va ser la nova que deia, la novena companyia de tercera vegada. I això ens explica que heu de saber els escoles. Això és una part d'història molt important pel comportament de molta gent s'ha cregut que quan anàvem al poble que estava molt bé l'exili. Quan a l'exili vam treballar per alliberar-vos a vosaltres. Això no ho vam fer nosaltres. És veritat, alliberar el nostre país perquè no m'agrada el nostre país. És injust que haguessin perdut la vida. Jo penso que el poble espanyol va ser un poble heroi i sacrificat. Perquè ha de tenir un rei que sembla bona persona i no és molt mal, però penso que l'honor que se deu al poble espanyol que va lluitar per la república, per la llibertat i per la justícia, no s'ha de fer en cap lloc encara. S'ha de fer públicament, s'ha de fer oficialment. Hem de veure de quina manera ho podem, això s'ha de fer, encara no s'ha fet. Jo no sé quan separaran les guerres, jo no sé quan separaran. I per això sempre he sigut partidària de la pau i de la justícia i l'amor a la humanitat.